Bé, bona tarda a tothom i gràcies per ser-hi aquí en aquest nou cicle de xerrades. Nou cicle de xerrades que veritablement per nosaltres és un goig, perquè arriba en aquell moment en què senzillament fa pocs dies s'ha pogut confirmar el que Albert Einstein fa 100 anys va predir sobre el que era el tema de les zones gravitacionals. I per tant això és un dels descobriments que possiblement canviarà el que és molts aspectes del que és les ciències físiques i en concret la comprensió del que és l'univers. I per tant s'ha pogut comprovar senzillament com aquella equació de l'espai-temps sí que pot variar a partir del que són les zones gravitacionals. Comencem aquest cicle de xerrades que té aquest títol del que és l'anàlisi de la Terra a partir del que és el món dels satèl·lits amb una xerrada de la doctora Estel Cardellac, que una vegada més jo li vull agrair a tots els conferenciants que hi sigui avui amb nosaltres per compartir els seus coneixements amb nosaltres. Aquest tema del GPS, tots vostès saben que evidentment és una de les grans aplicacions que s'han creat per l'estudi, per l'anàlisi i pel coneixement. I en concret la doctora Cardellac, que és investigadora de l'Institut de Ciències de l'Espai i que a la vegada també és investigadora de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, ella va fer el seu doctorat a la Universitat Politècnica de Catalunya i ella, entre els seus múltiples mèrits, va tenir senzillament un ajut, va tenir un premi del National Research Council entre l'any 2002-2003 per poder treballar en tot aquest seguit d'aspectes. Ella s'ha especialitzat específicament amb el que és l'estudi del que és la radiofreqüència, radioocultació, etc. Com tots vostès saben, ja ho hem comentat en altres aspectes i en altres moments, en altres xerrades, les nostres xerrades el que tenen com a objectiu és poder apropar molt més el que és la ciència, el que és la ciutadania i el que és el coneixement científic. Llavors, en concret, aquest aspecte vostès saben que és un aspecte en el qual Europa i Estats Units d'alguna manera han tingut un cert enfrontament. Estats Units amb la creació del GPS i Europa a través del que era el projecte Galileu. El projecte GPS, com altres satèl·lits que han estat produïts per Estats Units, senzillament són els que d'alguna manera han vingut marcant el pas en molts aspectes. I aquests molts aspectes vol dir que senzillament les ciències de l'espai, que per nosaltres poden quedar molt llunyanes, la veritat és que ens queden molt a prop, perquè senzillament fer recerca en l'espai senzillament el que està permetent cada vegada més és comprovar, és testar, per dir-ho d'alguna manera, moltes aplicacions que després s'apliquen aquí en molts aspectes i en molts àmbits. Per tant, avui tenim aquesta primera xerrada, les continuarem fins a meitat de març, en 5 xerrades, seran 5 xerrades més en aquest cicle, i de ben segur, com totes les xerrades que fem en aquesta casa, les preguntes seran moltes i les respostes que la doctora Cardellac ens donarà a partir dels seus coneixements, que jo li vull agrair, senzillament que vulgui compartir amb nosaltres el seu coneixement, també seran molts. Per tant, gràcies per ser-hi vostès aquí, gràcies per ser-hi les persones que estan en streaming, que és una de les novetats que nosaltres hem implementat aquest any 2016, i sobretot gràcies, Estel, per ser-hi aquí amb nosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies també a l'organització per haver comptat amb mi, em fa il·lusió, i a tots vosaltres per haver-vos tret la mandra de sobre i venir a una xerrada que potser, no sé de quins camps de coneixement veniu, però potser us queda una mica lluny o potser fa una mica de por perquè és bastant tecnològica. Gràcies per haver fet aquest vot de confiança i venir aquí a veure què us explico. Només un apunt sobre el que s'ha comentat d'ones gravitacionals. La xerrada de la setmana que ve serà d'aquest tema, vull dir que si hi ha algú interessat especialment, la setmana que ve serà d'aquest tema.
I sobre ones gravitacionals, ja us dic ara, amb GPS no ho podem mesurar. Ja m'esperava la pregunta pel final, però ja ho deixo aclarit de bon començament. A veure, per mi sempre és un repte poder fer una xerrada d'àmbit divulgatiu, on no saps qui tens al davant, no saps quin nivell de coneixement té, i per tant has d'intentar trobar l'equilibri entre donar detalls tècnics que tinguin sentit, que puguin ser interessants per tothom i al mateix temps que ningú se'n perdi o que se'm avorreixi. Això per mi és un gran repte. Però a més m'ho he posat més difícil perquè m'ha fet il·lusió fer una mica a l'antiga. Què vull dir amb l'antiga? Quan les conferències no tenien PowerPoint, no tenien tantes imatges com ara. També intentaré trobar l'equilibri. La primera part de la xerrada intentaré que sigui més a l'antiga i la segona ja hi anirem introduint més material gràfic, també és una mica més tècnica la segona part. La primera part vull que sigui una mica una reflexió. Una reflexió perquè em sembla apropiat, ara que comencem aquest cicle de conferències, em sembla apropiat posar una mica el debat sobre la taula de per què serveix això de la tecnologia espacial o anar a l'espai a fer coses. És un sector que val molts diners, és un sector que el diner és públic i això vol dir bàsicament que ho esteu pagant també. I en aquest cicle de conferències hi haurà diverses xerrades on es parlarà de satèl·lits i de tecnologia espacial. I bé, doncs jo espero que tant la meva xerrada com les que vindran després us ajudin a formar una opinió i a poder ser que sigui una opinió positiva i que puguem mostrar que val la pena anar a l'espai malgrat ser car i que de vegades no és tan car com sembla. Fet aquest apunt, una altra cosa que també m'agradaria transmetre ara al començament és posar-nos en situació de quan va començar la cursa espacial. Estem parlant de mitjans dels anys 50. A mitjans dels anys 50, jo no sé, veig un públic bastant jove, no sé si hi ha algú que té records d'infantesa d'aquella època, suposo que no, però suposo que si algú tingués records d'aquella època, si hagués viscut prou anys per viure aquell moment, els mitjans dels anys 50, i si jo li preguntés, era una societat tecnològica? Probablement la resposta seria no. Tot i que amb la Segona Guerra Mundial ja hi va haver-hi molt desenvolupament tecnològic, evidentment militar, però també tot el que va associat, el radar, les telecomunicacions, l'aviació i evidentment també tot el que és bomba atòmica, energia atòmica. D'aquest últim aspecte no en parlaré gens, d'avions tampoc. Jo em quedaré més aviat amb les comunicacions. Fer aquesta petita reflexió em serveix perquè jo m'imagino aquest nen que té pocs anys de vida als mitjans dels anys 50, que no té la sensació de viure en un món tecnològic, probablement ni s'ha plantejat què és la tecnologia, i li diuen d'aquí 15 anys l'home arribarà a la Lluna. Ostres, què em dius? Això és impossible. 15 anys. Doncs és això el que va passar. I és increïble, jo quan hi penso és increïble. Si miro 15 anys enrere, són al principi dels anys 2000, és ahir. Doncs passar del mitjans dels anys 50 amb aquesta societat que en el dia a dia no notes gairebé la tecnologia, a pensar que l'home ha posat els peus a la Lluna, és un salt amb una velocitat espectacular, que a mi això em meravella, i a més de la velocitat, el que també em meravella és com es va poder aconseguir? Doncs tenint un objectiu difícil, però clar, i amb la transversalitat. O sigui, amb una quantitat de gent de camps de coneixement diferents que es va posar d'acord per avançar cap a aquell objectiu en concret. La idea era aquesta, fer aquesta petita reflexió i fer-la no en PowerPoint, sinó fer-la parlant i escoltant. Transversalitat de tots tipus.
per fer arribar, si mai heu estat a Washington, que hi ha un dels museus de Smithsonian on es mostra diverses peces de la cursa espacial i de com l'home va arribar a la Lluna, allà es veu claríssim. Quan veus tot el que es van haver d'enfrontar, la diversitat de problemes, de tipus diferents, preveure els riscos, mitigar els riscos abans que passessin, les diferents alternatives, tot això és absolutament meravellós, des de mecànica i aeronàutica, coses de comunicació, de navegació, de coneixement orbital, dels riscos a l'espai exterior, radiacions, partícules, gradients de temperatura, ingravidesa, com protegir-se'n, com respondria el cos humà. Tinc aquí una llista molt llarga, no? Qüestions de salut, alimentació, recursos a bord, els materials per sortir a l'exterior, per reentrar a l'atmosfera, i fins i tot el rescat, no? Quan cau la càpsula al mig del mar, fins i tot això és difícil. Doncs, vist tot això, vull afegir en aquest inici de debat una petita reflexió que en general es diu molt que l'espai i el sector espacial ha aportat molt a la societat malgrat el cost. Això és mig llegenda però també és mig veritat. És veritat que hi ha molts sectors que han vist grans progressos gràcies a tot el que s'ha fet per empènyer el sector espacial i aquests objectius més científics o més de curiositat que tenim els humans. I sobretot el que potser no en som molt conscients és en el camp de la medicina. Hi ha moltes aplicacions de medicina o millores que s'han fet que van molt lligades als progressos que es van necessitar i que s'estan necessitant encara ara per avançar en el sector espacial. Evidentment coses d'ordinadors, d'informàtica i de materials, moltíssima cosa també. I evidentment, com no, de comunicacions, de navegació per satèl·lit i de teledetecció, que és el que avui vinc a parlar. Què és la teledetecció? És una paraula que jo crec que tothom l'entén, però per si no s'entén bé, per mi parlaré de teledetecció de la Terra com aquesta capacitat d'observar-la des d'una plataforma que està a l'espai. I aquí observar-la no em refereixo a mirar-la, o no només a mirar-la és una manera d'observar, sinó en un nivell més profund on s'intenta extreure molta més informació. Posaré un símil que el aniré fent servir llarg de tota la xerrada, que és el d'un metge amb el seu pacient. Si la Terra és el nostre pacient, aquest metge no només se'l mira, li ha de fer altres coses. El metge li haurà de prendre la temperatura, la pressió, fer analítiques de sang, fer-li un tac. És agafar informació, no només visual, i poder ser quantitativa del teu malalt, en aquest cas la Terra. Doncs això és el que intentarem fer i ho intentarem fer des de l'espai i a més amb GPS. I ara sí que ja passo a la següent. I si aquest és el nostre malalt, us presento el nostre malalt, és la Terra, que en té diverses de malalties, o almenys diversos processos. A vegades anem al metge i no estem malalts també. Podríem definir uns quants òrgans, com l'atmosfera, els oceans o hidrosfera, la criosfera, que seria les capes on hi ha gel, o els llocs on hi ha gel, neu acumulades, els continents, amb tota la diversitat que tenen a sobre, i la geosfera, que seria més a nivell de la crosta terrestre. I quines constants vitals voldríem monitoritzar d'aquest malalt? Doncs, per exemple, per l'atmosfera, el vent, la pressió atmosfèrica, temperatura, precipitació, que vol dir si plou, si neva, si cau pedra, la cobertura de núvols, les quantitats que hi ha de certs gasos, com per exemple el vapor d'aigua, que és molt important per meteorologia, o altres gasos hivernacle, que són més aviat rellevants pel canvi climàtic. I ja més amunt de l'atmosfera hi ha el que seria el balanç de radiació solar, no és pròpiament atmosfèric, però és la diferència entre el que es rep de l'exterior, bàsicament del Sol, i el que retorna a l'exterior, que evidentment, si depèn de com sigui el balanç, el nostre malalt li pujarà la febre, li pujarà la temperatura. I també qüestions de la ionosfera i la magnetosfera també. Dels oceans, l'onatge, com són les onades, els corrents, el nivell del mar, si està pujant, si no està pujant, si hi ha marees, si no hi ha marees, la salinitat del mar, molt important, la temperatura també del mar, el nivell de clorofil·la, que va molt lligat als processos biològics del mar i molt important també per l'economia pesquera,
De la criosfera, doncs, els gels marins, com si s'estan retraient i desglaçant o no, el gruix i les característiques que tenen aquests gels, la neu continental, les glaceres, tot això aniria a la criosfera. I dels continents, doncs, la humitat del sòl, que té un paper molt important amb la meteorologia, encara que no ho sembli, la biomassa o la vegetació, també monitoritzar els incendis forestals, per exemple. No ho estic posant tot, són uns quants exemples il·lustratius. I de la geosfera, doncs, els moviments de plaques, com s'estan movent els continents, les deformacions de la superfície, variacions en el camp gravitatori, erupcions volcàniques, terratrèmols, etc. Molt bé, amb tot això ja tenim el malalt i sabem les seves constants vitals i a partir d'aquí intentaré plantejar 3 preguntes en aquesta xerrada. La primera seria, actualment, amb els sistemes que tenim d'observació, és suficient o necessitem millorar-los per saber el que necessitem saber? La segona seria, tant si s'ha de millorar com si no, es pot fer aquesta observació de forma més econòmica, de forma més sostenible i de forma més duradora? I finalment, si tot això és possible, a veure si els GPS, aquí poso GPS però qualsevol altre senyal de navegació per satèl·lit serviria, però tothom coneix el GPS, per això faig servir aquesta paraula. A veure si amb els GPS podem arribar a contribuir a totes aquestes preguntes. I el per què ho hem de monitoritzar a mi em sembla bastant obvi, però per si de cas hi ha algú que té dubtes sobre això, perquè la Terra no és estàtica, tot el sistema Terra és dinàmic, hi ha canvis, hi ha processos. I aquests processos, aquests fenòmens, tenen diverses implicacions i ens afecten a nosaltres com a humans, però també a la resta de la biodiversitat. Un dels processos seria el canvi climàtic, aquest és molt popular, tothom el coneix, i d'altres processos o fenòmens que potser no van tan lligats al canvi climàtic, però, per exemple, de meteorologia, d'oceanografia, o fins i tot coses que passen una mica a les capes més altes, ja quasi en podríem dir espai exterior, el que en diuen la meteorologia espacial, space weather, que ja seria a les capes altes, ionosfera, magnetosfera, etc. També tenim fenòmens que són desastrosos, tenim desastres, ja siguin naturals o antropogènics, inundacions, huracans, tsunamis, temporals marítims, incendis, tot això. I tots aquests fenòmens tenen impacte, com he dit, social i també econòmic. Sobretot econòmic n'hi ha més impacte del que pensem. De tota aquesta llista que he fet, per exemple, l'agricultura i ramaderia és obvi que s'hi veu que té efectes. També tot el que són operacions marítimes, des de tràfic marítim, operacions en plataformes, energies alternatives com l'eòlica, el tràfic terrestre, la logística, les energies renovables en general i sobretot les asseguradores. Aquestes sí que són les que demanen la informació més fidedigna perquè mouen molts diners amb tot això. I com han de ser aquestes dades que volem i que necessitem? Doncs necessitem que siguin continus en el temps, perquè si no, si aquest malalt l'hem de monitoritzar i tenim un any de dades i després 2 anys sense dades i després 5 anys de dades i després no en tenim més, no el podem monitoritzar. Amb cobertura global, estem parlant de fenòmens que al final estan tots interrelacionats, necessitem cobertura de tota la geografia. Que la resolució en l'espai o geogràfica sigui bona, que no tinguis molta densitat de punts, que no tinguis un punt aquí i un a la Xina, perquè entremig passen coses també. Igualment temporal, no pots tenir una mesura avui i una d'aquí una setmana. Com més freqüent tinguis les mesures, doncs millor serà el teu diagnosi. I a més, volem que sigui això econòmic i sostenible i durador. D'acord, doncs per posar un exemple, hem trobat aquest document que és de l'Organització Mundial de Meteorologia, que és de la ONU. És un document del 2014, és molt recent, em sembla que això se'm perd la veu, així potser no? No, ara m'he passat, així. És molt recent i fan el que en diuen un atlas, o sigui un informe al final, de l'impacte que han tingut els fenòmens extrems de meteorologia, clima i qüestions de l'aigua.
Van analitzar de l'any 70 al 2012. I, per exemple, només als Estats Units s'ha vist que en aquest període hi ha hagut quasi 2 milions de morts associats a aquest tipus de fenòmens. Van fer uns rànquings. Aquest rànquing d'aquí dalt són els fenòmens ordenats per les morts que ha provocat. Tenim 300.000 morts, tant per una sequera del 83 com per una tempesta de l'any 70. Podríem pensar, bueno, fa molts anys d'això, ara ha millorat tot molt, no? Però si baixes una mica més, trobes que hi ha una altra tempesta, el 2008, que em va matar quasi 140.000 persones mortes arrel d'aquesta tempesta. Això el que fa el número de persones mortes, però si anem a pèrdues econòmiques, els números també són esfereïdors i són molt recents també, el 2005 Katrina o el Sandy el 2012, només això ja se'n va als 200 milions de dòlars que s'hi han deixat. Això seria un exemple d'aquest monitoritzatge, una aplicació útil, de dir, intentar reduir, mitigar tot aquest tipus de fenòmens o els efectes que tenen, amb una bona predicció, per exemple, però també es necessiten dades no només per aquest monitoritzatge, sinó per investigar. Si tornem una mica al símil del nostre malalt, una cosa seria fer el seguiment del malalt, això seria el monitoritzatge, i l'altra seria intentar agafar dades per fer investigació mèdica, perquè alguns fenòmens, com algunes malalties, encara no es coneixen prou. Si no les coneixes, no les pots tractar. Són dos tipus diferents. Una cosa és monitoritzar, fer un seguiment, i l'altra és agafar dades per entendre alguna cosa que encara no entens. I això és important perquè si no coneixes els processos amb cert detall, no els pots modelar, no els pots predir. Ho sentiu continu, el so? Sí? Jo vaig sentint com que se'n va. I si no els pots modelar, no els pots predir, no els pots posar en els teus models, no pots saber què passarà, ni avisar, si es pot avisar, etc. Per el tema aquest de la investigació, probablement podríem trobar una llista bastant llarga de fenòmens de tot aquest espectre que he explicat que encara no s'entenen bé, que necessiten investigació. N'hi ha molts, tot el camp de la geofísica té moltíssims problemes oberts. Jo n'he seleccionat uns quants per comentar-vos. Un és la precipitació extrema, l'atmosfera, les pluges intenses, violentes. Aquest és un fenomen que al nivell de la microfísica, per dir-ho així, i al nivell inclús més genèric, no es coneixen prou bé, no se sap ben bé en quines condicions passen en cada moment. I si no se'ls coneixen bé vol dir que no ho poden modelar bé. Per tant, els models de predicció del temps no poden tractar bé aquest tipus de variable, no podem predir bé si una precipitació intensa serà molt violenta o no. Això seria a curt termini, però a llarg termini també té un efecte. Si no es coneix bé aquest fenomen i no el podem modelar bé, els models que miren què passarà amb el canvi climàtic tampoc podran. I de fet és el que està passant. Hi ha un acord, tots els models de canvi climàtic donen que hi haurà més precipitació intensa, però alguns et diuen que n'hi haurà moltíssima més i d'altres moderadament més. Per tant, no es posen d'acord els models i és perquè ens falta coneixement encara. Això és un exemple. Un altre exemple són els huracans i els tifons. En 20 anys, els últims 20 anys, el que és la predicció de la trajectòria que farà un huracà ha millorat moltíssim. Actualment, amb la predicció diversos dies vista és bastant fiable. En tots aquests anys, per això, no s'ha millorat gens la predicció de si aquell huracà o aquell tifó augmentarà la intensitat, disminuirà la intensitat. És una cosa que no, perquè encara no s'entén. No s'entén quina és la fenomenologia, què és el que està passant, perquè agafi força l'huracà o perquè es vagi esvaint. Es necessiten dades que probablement no tenim. Altres exemples, la interacció entre l'atmosfera i l'oceà. Hi ha un seguit de fenòmens que es diuen de mesoscala i submesoscala, que són fenòmens normalment de 100 quilòmetres de tamany o menys. Tenen una signatura, o sigui, deformen la superfície del mar
lleugerament, poquet, i són bastant ràpids, de l'ordre d'alguns dies o algunes setmanes. Aquests fenòmens s'havien menystingut en el paper que feien entre la interacció de l'atmosfera i l'oceà, i ara s'està revisant això i s'està veient que tenen un paper bastant clau en la distribució i la transferència d'energies. Per tant, això és una cosa que encara no està clara. El mateix per la baixa troposfera i la ionosfera. Semblava completament desenganxat, desacoplat, i ara s'està començant a revisar i a veure que tenen certa influència. I per posar un últim exemple, els grans aiguamolls. Són grans reserves d'aigua dolça i no se sap que són vulnerables al canvi climàtic, però no se sap cap on evolucionaran, amb quin ritme. No s'entén tampoc exactament quin progrés tindran en els diferents possibles espais d'escenaris de canvi climàtic. Bàsicament per manca de dades, no hi ha dades dels grans aiguamolls. Sembla que hi ha un problema de manca de dades. D'on es treuen aquestes dades? Doncs una opció és el que en diem dades in situ, o sigui, vas allà i mesures. Per exemple, estacions de meteorologia, boies oceanogràfiques, sondes atmosfèriques, tot aquest tipus per mesurar terratrèmols, tot aquest tipus d'instruments que tu estàs mesurant en un lloc concret. Quina desavantatge tenen? Doncs que normalment geogràficament no estan homogenis, tenen una distribució molt centrada on hi ha més població, on hi ha gent que ho pugui operar, i a més en el temps molts cops tampoc són homogenis. Llavors tindríem observacions aerotransportades, molts cops en avions o de recerca o en avions comercials. Les línies comercials aèries tenen instruments a bord que probablement donarien dades molt útils, en aquest cas són privades, no sempre s'hi pot accedir, però a més tenen el mateix problema, que no és un repartiment homogeni ni en el temps ni en la geografia. I finalment ja podríem parlar de les observacions espacials, les que es fan des de satèl·lits o plataformes a l'espai, bàsicament de meteorologia i oceanografia, però n'hi ha d'altres, que no tenen aquest desavantatge que he mencionat abans de la cobertura global i de l'homogeneïtat o inhomogeneïtat, perquè són homogènies en el temps i en l'espai, però tenen altres debilitats també, no són perfectes, evidentment, tenen debilitats o desavantatges. Per al cas de la monitorització, per fer aquest seguiment que dèiem del nostre malalt, el problema principal és que moltes d'aquestes missions, sobretot si van a resoldre un tema concret que no s'havia pogut observar abans, una tècnica nova, no tenen continuïtat. Una missió típica de la NASA o de l'Agència Europea de l'Espai, l'ESA, dura d'un any, normalment són 5 anys sobre el paper, que si tot va bé s'allarga 10 anys, però un cop s'acaba la missió i ja no es tenen més dades. Per tant, per monitoritzatge no va bé, no és una bona política. En quant a la investigació, per tant, no monitoritzatge, sinó per respondre preguntes concretes, molts fenòmens, el problema que tenen és que són molt opacs. O sigui que la senyal, que al final tota l'observació es fa amb ones electromagnètiques, ja sigui el visible o el microones, bàsicament, doncs són molt opaques, inclús el microones. Per exemple, una pluja intensa o les primeres parets d'un huracà difícilment ho pots penetrar amb els instruments que s'utilitzen per observació de la Terra. Això explica, per exemple, que dels huracans en 20 anys hi hagi de progrés en una línia, no hi ha hagut progrés en l'altra línia, falten dades. O igual pels aiguamolls, els aiguamolls que deia que no es té molt coneixement de com evolucionaran, part del problema per observar-los és que hi ha vegetació a sobre. De vegades hi ha boscos sencers, els aiguamolls estan a sota de boscos o de vegetació espessa d'altres tipus. Això passa el mateix, per exemple amb òptic o amb algunes microones no arribes a penetrar la vegetació, per tant no podes arribar a saber quanta aigua et queda, si està canviant els nivells, etc. Un altre exemple és el tsunami, aquest encara és més complicat. Els tsunamis produeixen un senyal sobre la superfície del mar, deformen la superfície amb unes ones,
Són unes ones de tamany sinòptic, o sigui, uns tamanys enormes, i dura molt poc. Llavors, si tu volguessis identificar un senyal que és molt dèbil, a alta mar són fins a 20 centímetres, d'aquest ordre, un senyal d'altimetria, o sigui, de deformació de 20 centímetres, que té un patró reconeixible a milers, o sigui, que ocupa milers de quilòmetres i a sobre dura 20 minuts, una hora, 2 hores, què has de fer? Què has de posar al cel per poder veure allò? I avisar amb rapidesa, ja es veu que és molt difícil, oi? I doncs el mateix pel mostrejat, aquest que deia submesescala, aquests fenòmens oceanogràfics més petits, que són molt ràpids. Actualment els radars altimètrics que hi ha difícilment poden captar tota la vida d'un d'aquests fenòmens, des de la gènesis, l'evolució i la mort, perquè són pocs dies i petits, i per tant es queden entre els forats de les dades disponibles. I aquests són els típics problemes que hi ha actualment. Tradicionalment, la NASA o la ESA el que feia era fer grans satèl·lits tipus autobús amb molts sensors i llançava allò en una òrbita i anar mirant. Llavors, un sol satèl·lit a l'espai, sobretot si fa mesures que apunten just al nadir, a les perpendiculars cap avall, si vols monitoritzar o si vols mirar amb molta bona resolució geogràfica, molta densitat de passos així, tardaràs molt temps a fer-ho. I si vols una resolució espacial, o sigui, tenir molta freqüència de dades molt ràpidament, el que hauràs de fer és deixar grans forats en la distribució geogràfica. Per tant, costava molt trobar una manera de mostrejar amb aquests grans satèl·lits, que és un sol satèl·lit. Amb això, més o menys, he intentat respondre la primera pregunta. Preguntava si amb els sistemes d'observació actuals ja n'hi ha prou, ja podem mirar tot el que necessitem mirar i més o menys ja sembla, oi? Vaja, jo diria que no, oi? No sé si vosaltres estareu d'acord amb mi, però amb el que he dit hem vist que hi ha fenòmens que són d'interès, que no els podem mesurar, que el mostreig geogràfic i temporal no és suficient i que per certes coses les missions no tenen continuïtat, per tant és insuficient. La nostra proposta, o el que fem en el nostre institut, l'Institut de Ciències de l'Espai, és apostar per un canvi de paradigma. Si fins ara estàvem parlant de que a aquestes agències els agradava fer grans satèl·lits molt carregats amb molts instruments i molts sensors, el que nosaltres proposem és entrar en un paradigma diferent. Amb quin objectiu? Amb l'objectiu de la segona pregunta, que és intentar millorar que el que ara no es pot observar es pugui observar o contribuir-hi, evidentment, no ho solucionarem tot de cop, i que sigui més econòmic, més sostenible i de llarga durada. Aquest és l'objectiu. Per tant, això seria la nostra suggerència per millorar en el que fa la segona pregunta. I aquest és el canvi de paradigma que suggerim. D'una banda, ens dediquem molt a buscar nous conceptes de mesura, el focus de la nostra recerca és aquest, ens dediquem a això, i en concret ens basem en l'ús de fonts d'oportunitat. Què vol dir això? Senyals que ja existeixen, que no els hem de transmetre, ja estan allà. Algú altre s'ha preocupat de transmetre-ho per nosaltres. El que sí que necessitem és que siguin quasi permanents, o sigui, que siguin senyals que no tindran un any de vida, 5 anys de vida, sinó que siguin programes que sabem que durant dècades i dècades i dècades seguiran emetent aquest tipus de senyal. Exemples, el de la xerrada, els GPS o els senyals de navegació per satèl·lit. Per exemple, el GPS sembla que no, ja fa uns 30 anys que està funcionant. No en som conscients, però ja fa 30 anys. I segueixen havent-hi plans de modernització i d'evolució i ara hi ha el Galileu europeu i el xinès i el rus, que també ja fa molt temps que funciona, etc. Són quasi permanents en aquest sentit. Amb això podem economitzar la nostra mesura, és més econòmica, perquè ja hi ha algú que hi està posant de la seva part. I també en aquest sentit és més sostenible. També és interessant per fer-ho compatible amb nous conceptes d'emissió a plataformes, simplement perquè són instruments que no cal que transmetin.
i, com explicaré després, permet l'observació de nous paràmetres geofísics i això va molt lligat al tipus de senyal que transmet GPS. A veure, nous conceptes d'emissió, això seria l'altra part del paradigma. Tot això que estem nosaltres fent recerca és al final per intentar posar-ho no en un gran satèl·lit tipus autobús, sinó en constel·lacions de petits satèl·lits. O sigui que en un sol llançament un coet va a dalt a l'espai i va deixant diversos satèl·lits que llavors es van recol·locant a la seva òrbita, de manera que tots els problemes de densitat de punts, la resolució i el mostreig millora substancialment. Però clar, això no ho pots fer, no pots llançar 10 autobusos, 20 autobusos en un llançament. Han de ser satèl·lits molt petitons per poder fer això. Alternativament, amb drons es pot fer molta recerca també que no és de l'espai, però aprofitar tot el que hem avançat en aquest sector per poder posar-ho en drons o el que són plataformes d'alta altura. Això són plataformes estratosfèriques per comunicacions que es preveu, que jo sàpiga no n'hi ha cap encara en ús, que es preveu que funcionaran per telecomunicacions com uns grans globus més o menys estacionaris a uns 20-30 quilòmetres d'altura per cobrir tota una àrea concreta. Això també es podria aprofitar. Tot això d'aquí ho enxufes també en aquests altres i en una zona concreta tens molta més resolució, molta més informació. Clar, aquestes plataformes, com que són petites normalment, en aquest cas no, però en general els drons sí i els satèl·lits petits també necessiten equips petits. El que fem aquí ha de ser petit, de poc consum i passiu, que no hagi de transmetre. D'aquesta manera és més econòmic, el desenvolupament és més ràpid i hi ha facilitat i estalvi en el llançament, que també ho fa més sostenible a llarg termini. Molt bé, doncs la tercera pregunta és com ho podem fer això amb GPS. És el que hem vingut a respondre avui, com ho podem fer amb els senyals de navegació per satèl·lit. És clar, els senyals de navegació per satèl·lit són fonts d'oportunitat quasi permanents. Els programes són a molt llarg plaç i com ja he dit, el GPS mateix ja fa uns 30 anys quasi bé que funciona i en funcionarà molts més si no passa un terrabastall. Un sensor que estigui basat en GPS vol dir que tu, quan fas aquest sensor o quan l'operes, tu no necessites transmetre res. Una mica és com un radar, però que ja transmet algú altre. Tu només has d'escoltar, de rebre senyal. Això ho fa més petit i més barat també. I també permet instal·lar-ho en plataformes més petites, que és el que dèiem aquí. Si és més petit i més barat, també en pots fer més unitats, també pots col·locar més llocs. I incrementa el mostreig espaciotemporal per aquest mateix motiu. Si tens una constel·lació, doncs estàs cobrint la Terra d'una forma molt més densa, amb observacions. Un altre tema molt important i que m'hi entretindré una mica perquè no desconec completament el vostre background, dels vostres camps de coneixement, és que els senyals de navegació per satèl·lit transmeten a banda L de l'espectre electromagnètic. Les ones electromagnètiques ens hem d'imaginar que són ones que van propagant-se per l'espai i bàsicament la llum n'és un exemple, però també l'infraroig de les càmeres tèrmiques, per exemple, o els microones o fins i tot les ones ràdio, o sigui que són diferents aspectes d'una mateixa cosa. I la diferència és, amb aquesta ona, si té una longitud d'ona, o sigui, una distància entre pic i pic o entre vall i vall d'aquesta onada, si és més curteta o més llarga. Això i la freqüència, que van sent coses molt relacionades. I a banda L, que és el que transmet GPS, és de l'ordre d'un pam, més o menys. Els senyals GPS, les ones que transmet, són d'aquest ordre. Això és una mica més llarg que el que normalment es fa servir per observar. Per observar es fa servir òptic, per imatges, es fa servir infraroig i es fan servir microones, però típicament són de longituds d'ona molt més petites. Llavors, per què passar a banda L? Evidentment té també els seus desavantatges, però té avantatges també. Un dels avantatges és que penetra molt més pels núvols, per la pluja, o sigui, bàsicament és bastant transparent tots aquests fenòmens atmosfèrics que ens molesten per fer altre tipus de mesures. Inclús per la vegetació.
no tota, però alguna vegetació també penetrarà molt més a banda L que no un senyal electromagnètic d'una freqüència més alta, que vol dir que té una longitud d'ona més curteta. D'acord? Bueno, doncs això és una cosa important i potser gràcies a això podrem mesurar coses que fins ara no s'havien pogut mesurar tan bé. També té problemes. Un dels problemes és que no està optimitzat, per això no està pensat per fer observació. Llavors no podem pretendre que sigui ideal. Hi haurà coses que no aniran tan bé, com si fas un instrument dedicat i expressament per resoldre no sé quin problema. Has de viure amb el que tens, és el gran desavantatge. I una altra cosa és la potència. Els GPS, quan arriben a la superfície de la Terra, són de molt poca potència. Però no és inconvenient per poder fer bé la mesura que ells saben fer bé. I els GPS, com veurem més endavant, el que saben fer bé és mesurar el temps, els retards en temps. I això, encara que hi hagi poca potència, ho fan bé. I ho haurem d'aprofitar, haurem d'intentar aprofitar aquests avantatges que ens dona. Doncs va, anem directe al GPS, que no sé quina hora és, no sé com vaig d'hora. Deixa'm-ho mirar, que si no, de vegades m'enrotllo molt i... Sí, doncs anem a accelerar una mica. Els GNSS, aquí ja no dic GPS, sinó que dic senyals de navegació global per satèl·lit, GNSS vol dir això, i de fet el GPS és un dels 4 que hi ha, però és que és el més conegut, un dels més antics i més complet. L'altre té 24 satèl·lits nominals, però típicament és de l'ordre de 32 que estan actius. Això l'últim cop que ho vaig comprovar va ser l'octubre, n'hi havia 32 aquell dia. Si ho mirem avui seran també més o menys 30, 32, una cosa així. Llavors hi ha el sistema rus, GLONASS, que durant la caiguda del mur de Berlín i tot el desmembrament de la Unió Soviètica va anar de baixa, però després es va recuperar. Per exemple, també a l'octubre n'hi havia 28 operacionals, per tant està complet. El Galileo és l'europeu, n'hauria de tenir 30 i no sé si hi ha hagut cap més llançament, em sembla que no. Per tant, actualment n'hi hauria d'haver 7 orbitant. El Beidou és el xinès, és molt ambiciós, són 35 nominals i ara en té de l'ordre de 15. I a més hi ha una sèrie de sistemes de reforç que encara afegeixen més satèl·lits. En total, a partir d'aquí pocs anys ja n'hi haurà uns 130, més de 130, orbitant. Actualment se'n veuen una mica més de 40, de forma simultània en un punt. O sigui, tu poses a qualsevol punt del món i pràcticament veus 40 satèl·lits d'aquest tipus, simultàniament. Molt bé, doncs ara anem a fer un cruç ràpid de GPS. Espero ser ràpida, entenedora, no sé si ho aconseguiré, no sé si us interessa, no sé si ja ho sabeu, però ho intentarem fer així apte per tots els públics. A veure, suposem que tenim el nostre satèl·lit GPS i una antena amb un receptor a terra. Suposem que no sabem com, el rellotge que té aquest receptor de terra i el rellotge del satèl·lit estan sincronitzats, van perfectament sincronitzats, imaginem això. El satèl·lit transmet un codi, d'acord? Un codi. I aquest codi el receptor el sap. No només el sap, sinó que sap quan es preveu que arribi. Per tant, anem-ho a canviar una mica. Imaginem que això és un campanar i fa un repic de campanes. I tu estàs per allà al voltant d'aquell poble amb un receptor de repic de campanes. Tu saps que a les 5 en punt hi ha hagut el repic de campanes. Tu a les 5 en punt, el teu receptor de repic de campanes també repica les campanes. Es posa a repicar les campanes. Exactament com les que ha repicat el satèl·lit. Però, ai carai, què passa? Que el que tu estàs repicant no arriba, t'ha d'arribar el del campanar i no t'arriba, l'has d'anar ajustant fins, l'haig d'anar retrasant, l'haig d'anar endarrerint fins que m'arriba el que s'ha transmet. Per tant, tu saps amb quin retard t'ha arribat, quin temps ha tardat d'anar d'aquí fins aquí aquest senyal, aquest repic de campanes. No sé, amb això doncs saps
el temps que ha tardat aquest viatge des del satèl·lit fins al receptor, se suposa que va a la velocitat de la llum i amb això ho multipliques i saps quina distància ha transcorregut des d'un punt fins a l'altre. Doncs molt bé, de moment ja tenim U, que és una mesura de temps i que d'aquesta mesura de temps en traiem una mesura de la distància. Doncs tots hem fet servir compassos algun dia, oi? Tots sabem que si fem servir un compàs, la distància entre el centre, entre les dues banyes del compàs és fixa i tu pots dibuixar una circumferència, o sigui, en aquest cas, qualsevol punt aquí sobre estaria a aquesta distància. Si tu intentes saber on estàs només amb un GPS no ho sabràs, perquè podràs estar a qualsevol d'aquests punts i estàs a la distància aquesta del GPS, no sabràs on estàs. De fet, no és ni tan sols una circumferència, és una esfera, perquè això és en 3 dimensions. Ens hem d'imaginar una pilota, no una circumferència. Però tenim la gràcia, hem dit que enviem fins a 40 de simultanis, o sigui que podem fer molta feina. Si en lloc d'un en tinguéssim 2, clar, tu saps la distància que estàs d'aquest i la distància que estàs d'aquest. Saps que estàs en qualsevol punt d'aquesta esfera, en qualsevol punt d'aquesta altra esfera. Per tant, hauràs d'estar a la intersecció, hauràs d'estar en un lloc que coincideixin els dos. En aquest dibuix seria aquest punt d'aquí i aquest punt d'aquí, però en realitat, com que és en 3D, doncs ens hem d'imaginar que és una altra... Doncs aquí ne podem anar afegint, no? En podem afegir encara un tercer i aquí si busquem ja la intersecció entre la distància... M'he oblidat una cosa que potser l'heu llegida. Em deixeu anar enrere, que no ho he dit. No sé si ho havíeu llegit, jo m'ho havia descuidat de dir, que aquests satèl·lits també transmeten la seva posició. Per tant, tu no només saps la distància a la que estàs, sinó que saps on està el satèl·lit, d'on ha sortit el satèl·lit. És que si no s'entenia la resta, oi? Molt bé, doncs aquí vas afegint satèl·lits i al final pots saber on estàs tu. Aquest és el principi de mesura del GPS. Què passa? Que aquí n'he posat només 3 i sembla que tot sigui més fàcil, en realitat se'n necessiten més. Per què? Perquè els rellotges no estan sincronitzats. Per tant, hauràs de solucionar també, com a part del teu sistema d'equacions que has de solucionar, una serà quin error tinc jo en el meu rellotge. I altres coses que aniran apareixent ara quan anem xerrant. Molt bé, a veure, fem un repàs, una petita pausa per poder seguir endavant. Què hem vist? Hem vist que el sistema actual d'observació és insuficient per afrontar una sèrie de problemes greus que tenim. Suggerim un nou paradigma basat en fonts de senyal que ja existeixin, per facilitar els sensors més petits, de menys consum, etc. Es podrien embarcar en constel·lacions o en sistemes que donessin més resolució i més cobertura espacial i densitat. Hem vist que els GPS o els satèl·lits de navegació per satèl·lit són bons candidats, que són molt abundants. Hi ha 4 constel·lacions, la russa, l'americana, la xinesa i l'europea. Aviat n'hi haurà més de 130 orbitant. També hem après així molt esquemàticament que els GPS mesuren temps, aquest el transformem en distància i d'aquí ens posicionem, és aquesta seqüència. I crec que ara tenim la informació bàsica que ens permetrà anar una mica més enllà i intentar fer teledetecció o observació de la Terra amb aquest tipus de senyals. A veure, aquí tinc un esquema de tot el que es pot fer, o quasi tot el que es pot fer. Anirem tornant a aquest esquema que hi tenim. Hi tenim un receptor, com el que hem vist abans a la foto, amb unes potetes que està sobre la superfície de la Terra. Això és una possibilitat. També tindrem un receptor que està volant, però amb una antena mirant avall en lloc damunt i que agafarà reflexions sobre la Terra. I finalment també veurem un cas en un altre receptor amb una antena que està mirant ni cap amunt ni cap avall, cap a l'horitzó, i veurà altres coses. Anem-nos a centrar primer en aquesta antena que en diem de geodèsia, un sistema de receptor que està a la superfície i bàsicament és per saber coses sobre la superfície de la Terra. Per exemple, aquí tectònica de plaques, moviments sísmics, deformacions hídriques, el rebot plos-glacial, que és una cosa dels pols. Aquí he posat un exemple que m'ha agradat. Hi ha
moltes estacions GPS pel món, unes xarxes bastant denses, en aquest cas a Turquia i Grècia, i integrant durant molt temps aquestes mesures es van reduint els errors que puguin tenir. Si hi ha un error que un dia és positiu, potser l'endemà és negatiu, i arriba un moment que conforme vas acumulant la informació tu pots saber la posició de cada una d'aquestes estacions de GPS amb precisions milimètriques o inclús submil·limètriques. Llavors amb això el que poden veure és com s'estan movent aquestes plaques. Per exemple aquí es veu que Turquia i Grècia està tenint aquesta rotació, aquesta torsió de la placa cap al nord d'Àfrica. A veure, un altre exemple és la de l'atmosfera neutra. Què és això? Tenim altre cop la nostra antena mirant amunt i què passa? Que el senyal que et ve, cada un d'aquests senyals que ve del satèl·lit, jo he dit, va a la velocitat de la llum i multipliques per el de retard i saps a quina distància has estat. No és tan fàcil. Per què? Perquè l'atmosfera ens fa canviar la velocitat. Per tant, la distància no era una distància real. Una part d'aquella distància que hem obtingut fent aquell càlcul no és una distància real, és un retard que ens està provocant l'atmosfera. Llavors, què es pot fer? O sigui, clar, això és un problema per posicionament. Però també tu pots mirar al revés, de dir, si jo ja sé on tinc aquesta estació de terra, perquè he acumulat un any de dades i ho tinc al mil·límetre, ara fem al revés. Jo sé on estic, sé on està el satèl·lit que està transmetent i veig que la distància, que el retard que m'està arribant no és el que toca. Què està passant aquí? Doncs que hi ha l'atmosfera que m'està molestant i el que es fa servir és per quantificar pressió, temperatura i vapor d'aigua a l'atmosfera, i això es fa servir de forma operacional, ja està implementat. Això es fa ja molts anys, en el nostre grup hi hem estat treballant molt, però ara és una cosa que ja ha passat a les organitzacions que fan aquestes coses operacionalment. Ja no fem més recerca amb això perquè està ja molt avançada. Aquí, jo, quan faig aquesta xerrada, porto un globus d'heli, perquè pugueu veure, inhalo l'heli, ara us ho heu d'imaginar, i em poso a parlar a través d'aquest heli. Clar, avui no ho podrem veure, però bàsicament el que passa, jo parlo completament normal i la gent el que sent és... És l'efecte invers d'aquest d'aquí. L'heli és menys dens i evidentment no és una senyal electromagnètica, sinó que és el so, és una cosa diferent, però també passa. Quan canvien les propietats del medi, també canvia la velocitat en què s'està propagant. I em feia gràcia fer-ho, però no he trobat, de l'estació de Catalunya fins aquí, no he trobat cap venedor de globus amb heli, d'aquests globus que s'enlairen, em sap greu. Doncs com que no tenim, seguirem. Aquestes mateixes estacions de terra també hi ha un cert tipus de retards que no es deuen a la baixa atmosfera, sinó el que passa a la capa d'electrons. Un plasma, la ionosfera és un plasma, són electrons lliures que hi ha al voltant de 300 quilòmetres d'altura, que tenen la particularitat que si tu tens que l'efecte de retard és diferent si el teu instrument treballa a una freqüència o a una altra. Llavors GPS treballa a dues freqüències i comparant què passa a una freqüència i a l'altra es pot arribar a saber què passa amb quina quantitat d'electrons o quina densitat hi ha hagut aquí. Això també es fa servir. Això també hi tenim treballs molt pioners en el nostre grup que fan coses d'aquestes. Un exemple que m'ha semblat bonic és aquest d'aquí, és el terratrèmol i el tsunami del Japó del 2011, com es veu amb la ionosfera. Cada un d'aquests punts seria un raig d'entre una estació de terra i un GPS projectat a uns 300 quilòmetres aproximadament, i la densitat, o en aquest cas el contingut total d'electrons que està veient. Com podeu veure, té una senyal molt clara que segueix la senyal del tsunami, que és aquesta senyal d'aquí. O sigui, és una pertorbació que es genera amb el sisme i que es propaga per la ionosfera. Això hi ha gent que s'està intentant veure si es pot fer servir per avisar el més aviat possible, perquè això viatja més ràpid que el tsunami. A veure si es podia fer servir. De moment no acaba de ser prou robust encara. Però és una possibilitat. Anem a l'altra geometria, el que en direm radar bistàtic. O sigui, l'antena ara està mirant avall, i el que està fent és, en aquest cas, la ionosfera, està mirant cap amunt, i el que està fent és, en aquest cas, la ionosfera està mirant cap amunt. O sigui, l'antena ara està mirant avall, i el que està fent és, en aquest cas, la ionosfera està mirant cap amunt. O sigui, l'antena ara està mirant avall, i el que està fent és, en aquest cas, la ionosfera està mirant cap amunt. O sigui, l'antena ara està mirant avall, i el que està fent és, en aquest cas, la ionosfera està mirant cap amunt. O sigui, l'antena ara està mirant avall, i el que està fent és, en aquest cas, la ionosfera està mirant cap amunt. O sigui, l'antena ara està mirant avall, i el que està fent és, en aquest cas, la ionosfera està mirant cap amunt. O sigui, l'antena ara està mirant avall, i el que està fent és, en aquest cas, la ionosfera està mirant cap amunt. O sigui, l'antena ara està mirant avall, i el que està fent és, en aquest cas, la ionosfera està mirant cap amunt. O sigui, l'antena ara està mirant avall, i el que està fent és, en aquest cas, la ionosfera està mirant cap amunt. O
la nostra antena GPS, i el que veiem és com s'ha reflectit en la superfície, i el que voldrem és tenir informació de la superfície, de la criosfera, dels oceans, la rugositat, el vent, la humitat del sòl, neu, vegetació, tot aquest tipus de coses. A veure, com ho farem? En dic radar biestàtic perquè és com un radar. Quins tipus de radar coneixem? A veure, més o menys, suposo que més o menys tots coneixem el del tipus de radar dels vaixells, no? Ens imaginem el pont d'un vaixell i tenen aquell radar que et va indicant, mira, allà hi ha un vaixell, aquella distància, aquella distància, aquella distància. O sigui, llencen un pols, el pols retorna i mirant el retard saben a quina distància està l'altre vaixell. Un altre radar, que aquest sí que el coneixem tots, és el dels cotxes, el de la policia. Aquest mira més aviat la freqüència per un efecte que depèn de la teva velocitat. Depèn de la velocitat del teu vehicle, el radar capta una freqüència que és la que no s'espera, és una freqüència diferent i amb això pots saber a quina velocitat vas tu. I un tercer radar, que també els coneixem molt, són els de pluja. El radar de pluja va llançant polsos, si no hi ha pluja no li retorna res, no té retorn. Si hi ha partícules, hidrometeors, per allà a l'atmosfera, té una mica de retorn. Si són poca cosa, petitones, no n'hi ha gaire, el retorn és dèbil. Si n'hi ha més i les partícules són més grans, el retorn és més fort. Són aquests tres tipus de radar. Doncs una mica nosaltres intentem fer més o menys el mateix amb GPS. A veure, GPS com a radar. Anem a primer mirar com faríem altimetria, o sigui, què és altimetria? Saber el nivell del mar o dels gels, o d'una superfície. Com ho faríem? Doncs nosaltres sabríem el temps d'emissió d'aquest senyal i el temps en què t'arriba. I saps que entretant ha anat del teu transmissor, que ja saps on està, a una superfície que més o menys sap on està, fins a tu. Si la superfície està més avall del que tu esperes, tindràs un retard més llarg, perquè ha d'anar més avall i després pujar més amunt. Si la superfície està més amunt, no s'haurà retrasat tant com t'esperaves. I amb aquestes oscil·lacions en els retards, dius, doncs mira, ara la superfície està més amunt, ara està més avall, pots fer l'altimetria. Nosaltres aquest concepte participem en una missió de l'ESA, fer un experiment d'aquest tipus des de l'Estació Internacional de l'Espai, la ISS. Nosaltres som part de l'equip que va proposar aquest experiment i de fet des d'avió ja ho hem demostrat. Això és un article nostre on veiem aquí un vol amb avió que vam anar i venir, anar i tornar sobre una àrea on hi ha un gradient en el mar. El mar no sempre és pla, ens ho sembla, però no sempre és pla. I en aquest cas hi havia de l'ordre d'un metre, em sembla recordar. Un metre cap aquí, llavors al tornar, tornant avall. Per la vostra informació i curiositat, entre aquí i les Illes Balears, aproximadament, el mar s'enfonsa uns 2 metres i torna a pujar. Oi que ningú diria? Doncs més o menys és alguna cosa així. És curiós, però és així. Molt bé. Com fer-lo servir d'altres maneres? També imaginem sobre el mar, però ara el mar no és pla com un mirall, és un dia d'aquests que està una mica, normalment està rugós, no? Hi ha onades. Què passa? Una nit de lluna plena, vas a passejar i passes pel costat d'un petit estany que està calmat. Veus la lluna que reflecteix i la veus perfectament. Si ara comença a bufar el vent, o si en lloc d'anar en un estany vas al mig del mar, no la veuràs la lluna, veuràs una taca més o menys no gaire uniforme i molt més gran, es deforma. Doncs això és el que passa amb el nostre pols. Si us hi fixeu, abans estàvem assumint que era un pols triangle, que és com són els polsos de GPS un cop l'has rebut, i aquí, en lloc de ser triangle, hi ha un bunyol. I analitzant la forma d'aquest bunyol pots saber si el mar és més rugós o menys rugós i com relacionar-ho amb el vent. Si fa més vent és més rugós, si fa menys vent és menys rugós. La NASA llançarà aviat, a final d'aquest any, una constel·lació de 8 satèl·lits que faran detecció fent amb aquesta tècnica vent dels huracans. Són una constel·lació que seguirà bàsicament els tròpics, que és on es fan els huracans, amb una densitat de punts espectacular. De fet, ho tinc aquí, mira.
En 24 hores de dades, tot això serà el que hauran cobert. Per tant, és molta informació només en un dia. Clar, llavors això, cada un dels satèl·lits són 8 satèl·lits, però cada un dels satèl·lits és així de petit. No, això d'aquí no és, això és amb la base on s'està pujant, és només això d'aquí. Veieu que són satèl·lits petits, amb un sol llançament els posen tots 8 en òrbita i aconsegueixes aquestes cobertures. I llavors, per exemple, sobre la neu i sobre el gel podem fer diverses coses. Un és veure la potència que rebem, si és més o menys alta, però també com algun tipus diferent de deformació. Nosaltres hem estat treballant, encara no hem acabat, però amb un satèl·lit que ja està orbitant amb aquesta tècnica, estem mirant aquest tipus d'aspectes i, per exemple, estem començant a poder separar el tipus de gel que hi ha en el Pol Nord, a l'Àrtic. Aquí tenim dos tipus de colors, això és un tipus de gel i això és un tipus de gel i ja ho estem ja començant a separar. I també fa uns pocs anys vam fer un experiment a l'Antàrtida i fent un tipus d'anàlisi, que ara no explicaré però que està aquí el resultat. Per exemple, vèiem, això és el senyal directe que arriba directament de l'antena, això és la reflexió a la neu, a la capa, a la interfície aire-neu, i tot això d'aquí són reflexions que venen de sota la neu. La neu a l'Antàrtida fa uns 3 quilòmetres de gruix, els primers metres, els primers centenars de metres són molt poc densos, molt lleugers i penetra molt, GPS penetra cap endins fins a uns 300 metres de profunditat i cada cop que hi havia com una interfície, una mica més de densitat de forma abrupta, doncs teníem una reflexió interna i vam poder treure l'entrellat de tot això. O per exemple pels aiguamolls que dèiem, això és el Delta de l'Ebre un juliol de 2005, un vol que vam fer nosaltres, també amb un instrument nostre. Només veient el color és la potència rebuda. Això és molt poca potència i això és molta potència. I de fet és tanta potència com a mar obert. La terra seca no és tan reflectora. Si tu tens senyal que reflecteix a terra, no tens quasi potència. Si hi ha aigua sí que en tens, però fixa't que en els camps d'arròs, que aquella època de l'any hi ha l'arròs ja bastant alt, al juliol està l'arròs bastant alt, però sota hi ha aigua. Doncs aquí, més que veure l'arròs, veiem l'aigua de sota. Per tant, penetra a l'arròs, els arrossars, i podem veure l'aigua de sota. I aquí un altre exemple, això no dels aiguamolls, sinó de la humitat del sol. Un experiment de NASA amb un avió abans de la pluja i després de la pluja. Hi ha un gran canvi. L'única diferència és que la terra aquella estava molla o estava seca. Bé, anem per les radioocultacions. Les radioocultacions és aquesta altra geometria que he dit. Tens la teva antena mirant l'horitzó. I què passa quan fas això? Aquí també m'hagués agradat fer un experiment, però aquest sí que ja amb tren venim, tot això ja era impossible. Però aquí tenim un recipient que hi ha aigua amb poc sucre i aigua amb més sucre baix. Això d'aquí que es veu és una mà que aguanta un punter de làser com aquest, però de color verd, i es veu que el raig fa zup, es torça. Els gradents de densitat que hi ha aquí, en el medi, fan torçar els rajos. Doncs això és el que fa servir la tècnica de radioocultacions. Aquí és les mides no són realistes, és només... En realitat aquest estaria aquí i aquest estaria una mica més lluny. Però perquè s'entengui ho posem així. Això seria un moment abans de la radioocultació i després fixeu-vos que aquí si tiréssim una línia recta aquest satèl·lit ja no s'hauria de veure. Però en canvi aquest receptor d'aquí encara el pots rebre perquè s'ha torçat el raig. I aquesta torsió ve bàsicament del que passa aquí al voltant d'aquesta part més baixa. De manera que això es fa servir per fer un sondejat de l'atmosfera i treure paràmetres de pressió, temperatura i humitat d'aigua a l'atmosfera. Això és superútil, això és molt útil i ja s'està fent servir. Hi ha una constel·lació de 6 satèl·lits de NOAA, hi ha un satèl·lit europeu que dona dades, hi ha diversos satèl·lits que donen dades, des del 2006 que aquestes dades es posen en els models de predicció del temps operacionals. I el que s'ha vist és que tenen un impacte molt gran. El Centre Europeu Centralitzat de Predicció assimilen 24 sistemes d'observació. Doncs d'aquests 24, la reducció en l'error de la predicció que fa el GPS és el 5è. O sigui que de 24 és el 5è, diguem, de bo.
A NOAA també ho fan, NOAA és l'agència americana que fa la predicció del temps allà, també ho assimilen, i allà si ho normalitzen, allà em sembla que són 19 sistemes d'observació, no 24, diria, ho dic de memòria, però és el tercer quan ho divideixen pel número d'observacions, o sigui que té un impacte molt gran. Bueno, aquí vull il·lustrar el que costa el mateix que això, però fet in situ. Abans hem dit, també es pot anar allà i fer la mesura, no? I això es fa, de fet es fa. Són el que són les sondes atmosfèriques, són uns globus com aquests, dels que hi penja una petita gòndola amb els sensors que et diuen va pujant, va pujant, va pujant i van transmetent temperatura, pressió, tot el que faci falta, ho van transmetent a terra. Això se'n llencen, hi ha 800 estacions que llencen aquests globus, un mínim de 2 cops al dia. Aquesta és la distribució. Com veiem, bàsicament on hi ha gent vivint hi ha sondes d'aquestes, però als oceans poca cosa, queden molts forats i és molt poc homogeni. Són 2 cops al dia, es perd cada vegada, això es llença i adeu, i demà un altre, al cap de 12 hores un de nou, i un de nou, i un de nou. Hem vist que no és homogènia la distribució i la temporal de 12 hores té un forat important de 12 hores entre un moment i l'altre. El cost de cada una d'elles és de 200 euros, que es llença cada vegada. Si multipliques 800 estacions 2 cops al dia, 200 euros, per 365 dies l'any, quasi 120 milions d'euros l'any. La missió de NOAA, que bàsicament dona aquestes dades, es va llançar el 2006, porta 10 anys donant dades, va costar 150 milions aproximadament. O sigui que en poc més d'un any ja ha estat amortitzada. O sigui que sí, que anar a l'espai és car, però de vegades les alternatives també són cares o inclús més cares. Ok, a veure, on som això? I ara aquí, ja per acabar la xerrada, em sembla que vaig una mica tard, em sap greu, vaig 6 minuts tard diria. Deixeu-me acabar la xerrada amb la cosa més nova que estem fent ara nosaltres, és un concepte de mesura que ens vam inventar en el nostre grup i que provarem en un satèl·lit espanyol que es llançarà aviat. És fer això mateix de les radioocultacions però polarimètric. A veure, com que jo no sé si això de polarimètric us sona esotèric o no, intentarem explicar-ho. Hem dit que les ones electromagnètiques, que és el que fem servir, aquest senyal que es propaga i que rebem, són ones, són ones, és una pertorbació que es va propagant. Al mar, si ens imaginem un flotador al mar, en superfície què veus? Que puja i baixa. Aquesta ona és vertical, oi? És vertical. Però ens podem pensar ones que, per exemple, siguin horitzontals. Si tu agafes una corda de 2 extrems, la poses a terra i algú fa una pertorbació horitzontal, aquesta ona es propaga de forma horitzontal. D'acord? Doncs el senyal GPS no transmet ni vertical ni horitzontal, transmet circularment. És una ona que va avançant de forma circular. D'acord? I això és el que es diu polarització. Polarització vertical, polarització horitzontal, polarització circular. Molt bé. Doncs què fem nosaltres? En el nostre sistema, en el nostre receptor, això no ho podem canviar. Això és el transmissor. El transmissor és el GPS. No, jo no tinc poder. Què més voldria jo? Però no tinc poder. Això transmet circular i ja està. Això no hi puc fer res. Però aquí, que és el meu receptor, aquí sí que ho puc canviar. I el que hem fet és substituir l'antena que fins ara es fa servir circular, perquè així t'arriba en circular i tu reps en circular, tot va bé, amb 2 antenes o una antena que té 2 components. Podem mesurar el vertical i l'horitzontal de forma diferent. I per què ho volem fer això? Doncs perquè quan aquí plou i plou abundantment passa una cosa. Quan plou què passa? Bé, anem a mirar. Si la pluja és lleugera, les gotetes són més esfèriques. Quan hi ha pluja més intensa, com més intensa és la pluja, més grans són les gotes. Però llavors ja no són tan esfèriques. La resistència de l'aire, el fregament, fa que es posin planes així, quan cauen. Que això, si ens ho haguéssim fet dibuixar, ho haguéssim dibuixat al revés, oi? Ho haguéssim dibuixat així, les gotes de pluja. Doncs no, les gotes de pluja són més aviat així, sobretot si són grosses. I què passa amb això? A veure, deixa'm mirar si tinc una altra transparència. Sí. El que passa és que en la radioocultació, si la pluja passa aquí, fem un zoom
i veiem que la nostra propagació va alineada amb la horitzontal, amb l'eix horitzontal de la gota. De manera que hi haurà més retard en l'horitzontal que en el vertical, perquè el vertical, la component vertical és més petitona, no passa tanta aigua, passa més aigua a l'altra. I això intentarem mesurar quin retard té la component horitzontal respecte a la vertical i intentar quantificar la pluja d'aquesta manera. Això és una cosa nova que, com he dit, ho vam fer, el concepte és un concepte nostre i que el podem provar en aquest satèl·lit, és el satèl·lit PAD, això és una foto del 2013, diria que era el 12, però no sé. Això és l'antena, això és el receptor, això sóc jo, que vaig anar a fer una visita. I ho intentarem demostrar en el satèl·lit PAD. L'experiment es diu ROPAD, s'ha de llançar, hauria d'estar llançat ja, hi ha problemes diplomàtics amb Rússia i Ucraïna que ho impedeixen de moment, i serà el primer cop, el primer sistema de mesura que podrà donar simultàniament informació, si es confirma, o sigui, no sabem si funcionarà, és un experiment. Si es confirma, serà el primer sensor que podrà donar perfils verticals de temperatura, pressió, etc. atmosfèrica i a més informació de la pluja. I això pot estar pluja intensa. Això funciona només si és pluja intensa, extrema. Per tant, ens hauria de permetre entendre millor aquests fenòmens de pluja extrema que abans, a l'inici de la xerrada, he dit que era un dels fenòmens que no s'entenia bé. I amb tot això ja acabo. Moltes gràcies. Només les conclusions o resum. Hem vist que el sistema Terra necessita ser monitoritzat i observat, que hi ha processos i fenòmens que no s'entenen prou bé encara, que van associats a problemes greus amb gran impacte, econòmics i socials. Hem vist que aquests sistemes d'observació no n'hi ha prou. Necessitem altres coses per mesurar-ho millor. Ens hem preguntat si podem trobar maneres d'observar millor, cobrint aquestes necessitats i de forma més econòmica i duradora. I hem vist que potser reutilitzant senyals que ja existeixen com les de navegació es podria aconseguir o almenys contribuir, no ho resoldrem tot, però almenys contribuir en aquesta línia. I bàsicament dir-vos que molta part del que s'ha vist aquí, del que és recerca d'això, s'ha fet en el passat i es continua fent aquí en el nostre país i en el nostre institut. I ara sí, agrair-vos la paciència i l'atenció i si hi ha preguntes, doncs endavant. Moltes gràcies.